Vale. Perfecte, doncs comencem amb l'enregistrament de la sessió. La formació, la sessió que fem avui, forma part del programa formatiu per a la digitalització del comerç, i en concret parlem de comerç electrònic i avui específicament enfocat a com vendre a les xarxes socials. De què va aquesta sessió, no? Què farem? Parlarem de quines són les eines que ens poden ajudar a fer venda via les xarxes socials de la nostra marca, del nostre negoci. Farem algunes nocions bàsiques del que és la presència d'un negoci a les xarxes socials, de l'encaix. I parlarem de la funcionalitat pròpiament de l'apartat shopping d'algunes xarxes. Aquests són els continguts. Hi ha un primer punt en què parlem de les xarxes socials, contextualització. Una part més teòrica en què parlem de xarxes socials horitzontals i verticals, i aquí us convidaré a fer una reflexió. Després parlarem de les funcionalitats, de per què serveixen les xarxes socials, per procedir a començar a parlar de l'estratègia, de com planifiquem les nostres accions a les xarxes. Parlarem del contingut orgànic. Què vol dir fer contingut orgànic a les xarxes socials? Potser n'heu sentit a parlar. I per fer una petita introducció del màrqueting de continguts, que tot i que és un tema en ell mateix, crec que és important parlar en aquest punt, val? Perquè el màrqueting de continguts diu molt de l'encaix d'un negoci a les xarxes socials. Després entrem a parlar a com emprem les xarxes per vendre i parlem de l'operativa, de la funcionalitat tant de Facebook Shopping com d'Instagram Shopping. En aquests punts finals entrarem directament en aquests apartats de business, val? O sigui, perquè podeu veure com funciona l'eina de manera en directe, no? O sigui, anirem fent el pas a pas per fer la configuració d'una botiga online, d'una botiga aparador, a les xarxes socials. Em presento, doncs jo soc la Marta, soc llicenciada en Ciències Ambientals, i direu, i aquesta noia què fa per aquí? Bueno, són els meus interessos, tot el tema de sostenibilitat, i això és una cosa que em mou molt personalment, tot i que després vaig començar a fer un canvi cap a estudis poblacionals, urbanisme, no? Tot el tema del planejament, i més posteriorment, el fet digital aplicat al món local doncs, genera molt d'interès, val? I és on desenvolupo la major part de la meva activitat professional. Treballo a la consultora Focalitza, que potser per aquí alguns em coneixeu i algun nom que ens sona. I això, i a part de consultoria, m'agrada molt fer docència, perquè crec que és una part que m'enriqueix personalment, a la vegada que jo parlo una mica de la meva experiència. Vale. Comencem. Les xarxes socials, què són? Són plataformes tecnològiques que integren tant versions per dispositius mòbils, per smartphones, com espais web, que podem accedir des de diferents dispositius. La funció principal d'una xarxa social és promoure la relació entre individus, entre les persones. La creació de contingut és una de les conseqüències de l'activitat a les xarxes socials, no? Per estar present a la xarxa, doncs vas creant contingut per mantenir... Un segon, que hi ha algun micro aquí. Ara. Aquestes relacions interpersonals. Com iniciem l'activitat de les xarxes socials? Doncs amb la creació d'un perfil, que pot ser o personal o d'empresa. En funció de la xarxa, això pot tenir un nom o un altre. A Instagram parlem de perfils, perfils en configuració personal o perfils en configuració d'empresa. Al Facebook, les persones tenen perfil i les pàgines, o sigui, les empreses tenen pàgines. Si algú de vosaltres fa molts anys que és present al Facebook, és probable que s'iniciés amb aquesta xarxa amb la creació d'un perfil, perquè fa anys, 2008, 2009, aquestes dates, no existien les pàgines de negoci. Vale?
Si aquest és el cas d'algun de vosaltres, heu de fer el pas cap a la creació d'una pàgina, vale? Perquè és des d'aquí des d'on podrem gestionar totes aquelles funcionalitats que ens proporciona Facebook. Les xarxes socials van suposar una absoluta revolució pel que fa a la comunicació entre empresa i clients. Si abans la comunicació de les marques era unidireccional, no? I anava pensada cap al gran públic, no? Pensem, per exemple, en valles publicitàries, no? Aquest tipus de comunicació m'estic referint. Amb les xarxes socials, aquesta facilitat de comunicar-nos trenca molts límits que teníem com predefinits i, a part d'arribar a gent que específicament ens interessa, no? A públic objectiu, ens donen l'oportunitat de crear una comunitat al voltant del nostre negoci. Això és del que parlarem avui, de com crear comunitats, com aconseguir que la presència de la nostra marca a les xarxes vagi vinculada a una relació de tipus emocional amb la gent que ens segueix. Val? Aquesta és la raó de ser. Són xarxes socials, no són xarxes comercials. I per això farem com aquests apunts. Hi ha diverses plataformes socials, val? Hi ha diferents xarxes, cada cop en surten més i les tendències darrerament ens estan fent que apareguin noves xarxes. Val? Serà la primera vegada a una formació que parlo d'una xarxa que es diu BeReal, no sé si coneixeu BeReal, és una xarxa social bastant nova, però està seguint una tendència que és la veritat, val? Els continguts en tipus streaming, retransmissions en directe, val? Sí, això és una mica perquè us comenci com a arribar, que les xarxes socials estan en contínua evolució i ara hi ha algunes xarxes que, bueno, això que van sorgir. Xarxes socials. A nivell teòric, diferenciem entre xarxes socials de tipus horitzontal o vertical. Quines són les xarxes socials horitzontals? Són aquelles xarxes de tipus genèric. No hi ha una temàtica al darrere, sinó que l'objectiu d'aquestes xarxes és sociabilitzar. O sigui, la gent hi és present per dir la seva, per parlar del seu dia a dia, dels seus interessos. Els exemples clàssics i tòpics són Facebook i Twitter. Què vol dir això? Que les persones que estan en aquestes xarxes no tenen un mateix comportament o objectiu, sinó que és més divers. Les xarxes socials verticals, aquí sí, trobem que hi ha una temàtica concreta i comuna que totes les persones que fan ús d'aquesta xarxa comparteixen. Hi ha com una espècie de codi, no? de conducta, de comportament. Pot ser perquè aquestes persones tinguin interessos comuns o finalitats, no? Per exemple, una finalitat de tipus professional, no? Vull parlar del meu vessant professional, de què faig, de què em dedico, la meva experiència, quines habilitats tinc, quines competències. Doncs el lloc per parlar d'això és LinkedIn. No aniré a LinkedIn a parlar del que faré el cap de setmana. Val? Això hi ha altres xarxes per fer-ho. TripAdvisor és un lloc on parlar de viatges, no? de restauració, fer recomanacions. Val? Difícilment aniré a TripAdvisor a parlar de temes professionals. O a Spotify, no? Que és un contingut que escolto, que m'agrada, que m'interessa, ja sigui música, podcast. Us proposo aquí, també per trencar una mica el gel, que reflexionem. Instagram és horitzontal o és vertical? Què en penseu? Vull una mica que digueu la vostra. Si alguna vegada us ho he plantejat. Torno a repetir els conceptes. Quan parlem d'horitzontal, vol dir que no hi ha una temàtica específica al darrere, sinó que només hi ha sociabilització. I quan parlem vertical, és perquè tenim unes pautes, un codi de conducta estipulat, no? O estandarditzat. Algú s'atreveix a dir una mica la seva?
Hola. Hola. Jo diria o verticals o les dues. Verticals o les dues? Vale, vale. Desenvolupa la teva reflexió. Ui. No, no, per què? Sí, sí, així, sense filtres. Bueno, jo suposo que horitzontal i vertical les dues perquè té una mica de tot. O sigui, n'hi ha coses concretes que a la gent li agraden, però també n'hi ha coses molt generals que et surten i dius, ah, doncs pues sí, o ah, doncs pues no. I bueno, això. I si no, pues vertical perquè vas més, no sé, a lo que a coses més que t'agradin o... No sé, no sé. Vale. No, no, és això, eh? O sigui, jo tinc una sensació molt semblant a la que tu comentes, Carolina, és que a nivell teòric podríem dir que és de tipus horitzontal, no? Perquè la temàtica és com oberta, no? Cadascú una mica se la pot fer seva i parlar d'un lloc de sociabilització. Però hi ha un fet que és cabdal a Instagram i és la imatge, o sigui, la capacitat de comunicar per mitjà de l'ús de la imatge. Val? Amb el pas del temps, aquesta xarxa ha anat canviant i ara es troba en un moment especialment convuls a Instagram. No? I tot i que al principi, quan va néixer aquesta xarxa, era un lloc de fotografies, no? Bàsicament era un lloc on publica fotografies, ara, bàsicament per la irrupció d'una altra plataforma, que és TikTok, s'està convertint en un lloc de vídeo. Val? Però sí que és veritat que comparteix aquesta capacitat de comunicar per mitjà de la imatge. Això, què ens suposa a nosaltres, no? Com persones que tenim un negoci en presència a Instagram? Que hem de tenir capacitat per crear contingut que sigui visualment atractiu. O sigui, que visualment comuniqui alguna cosa. No? O sigui, que després, doncs, a l'hora de fer textos o no, a l'hora de crear... tot allò que acompanya la imatge hem d'anar cuidant, no? Però el fet principal és que la imatge ha de moure, ha de traslladar alguna cosa. Vale? Així que estaríem en un híbrid. Sí? Gràcies, Carolina, per participar. De res. Veient això, no? Els tipus de xarxes. Per a què serveixen les xarxes? No? Quines funcionalitats tenen? Primer, informar. Val? És a dir, oferir o obtenir informació sobre allò que ens interessa. En aquí vull fer un apunt. La generació Z, val? Els més joves, és probable que per buscar informació no vagin a la lupa de Google i vagin a la lupa d'Instagram. Això pot passar. O a la lupa de TikTok ara, no? O sigui, que és un lloc realment que fa de carta de presentació o primer mitjà que la gent veu de nosaltres. Així que hem de tenir-ho present, que és un lloc d'informació. Què més serveixen? Serveixen per contactar, per tenir contacte de tipus personal, no? Entre un entorn professional on jo hi tinc cabuda, on hi té cabuda la meva marca, un entorn sectorial. En què us recomano aquí? Doncs que seguiu perfils que són afins a vosaltres, seguiu altres establiments que formen part del vostre municipi, per exemple, no? Gent amb la que compartiu valors, creadors de contingut fins i tot, no? O sigui, gent que crea contingut a les xarxes que s'alinea amb els valors de la vostra empresa, és un lloc on fer contactes. No estem sols, eh? Estem en una xarxa interactuant amb altres persones. Entretenir, i aquí em poso, en el capítol 5, veure contingut orgànic. L'entreteniment és un dels objectius de les xarxes, o sigui, que la gent s'hi estigui allà, no? Que busqui contingut, que li generi emocions. Aconseguir trànsit, és a dir, que des dels nostres perfils socials la gent vagi a parar a altres mitjans digitals. Jo amb l'Anna l'altre dia vaig fer un camí invers, no? Estic en una pàgina web pròpia que al final em porta a les xarxes socials. Doncs estic parlant de com des del meu perfil social convido a la gent a que visiti la meva web, visiti el meu blog, publico un article, un post en què li dic, mira, vés aquí per tenir més informació d'aquest servei. Vale? O sigui, genera trànsit. Persones que des de les vies socials van als meus mitjans digitals. Un altre objectiu, una altra funcionalitat, crear comunitat,
Val? Això en parlarem molt durant la sessió d'avui. Hem de fer un pas més enllà de la fidelització de clientela. El fet de tenir un perfil social implica que la gent que ens segueix tenim una certa relació de proximitat, no? D'estar propers als uns dels altres. Perquè per això ens segueixen. O sigui, no seguiré a totes les marques, no? O a tots els comerços, sinó que només seguiré aquells amb els que comparteixo valors, amb els que m'interessa el seu contingut. No? Què més podem fer? Fer publicitat. Aquesta és la raó empresarial, no? O és el que hi ha darrere de les xarxes socials, especialment l'univers Meta, no? La companyia de Facebook. Les xarxes socials estan pensades per emmagatzemar dades del comportament de les persones. No només perquè la gent ens ho diu, literalment, no? Configuro i dic, m'agrada el ioga, els gossos i els nens petits, no? No és que jo ho configuri com a usuari, no? No, sinó que d'una manera, un treball de formigueta, no? En base a l'activitat que jo faig a les xarxes socials, si faig un m'agrada, si miro un vídeo, si vaig a un link que em porta un contingut de veure més, doncs les xarxes saben què m'agrada, què no m'agrada, què em genera interès, i en base a això es fa una idea del meu perfil persona. Totes aquestes dades, no, de comportament, de filies, són el que després a nivell empresarial podem fer servir per fer publicitat molt enfocada, val? Molt ben segmentada. O sigui, que ens ajuda a impactar directament en aquella gent que és potencial comprador nostre. La capacitat de segmentar, de filar prim de les xarxes socials ha suposat una revolució en el món de la publicitat, eh? Dels ads, dels anuncis. Què més? Fer branding. Eh? El fet de fer marca, eh? De fer que la nostra presència tingui solidesa, no? És una tasca diària. O sigui, és una feina del dia a dia de la nostra presència a les xarxes socials i que no només es veu en els continguts que publiquem, no sé, no només és el post, no? o aquella història que faig, sinó que també es veu en la manera que tinc d'expressar-me, de respondre als comentaris, d'atendre els missatges que em fan per privat, no? Per altres vies privades. Això és fer marca, i és una tasca diària de formiguetes, com us deia, val? I que parla de la coherència d'un negoci. Una última funcionalitat, i que és molt bona, és el fet de les recomanacions. Les xarxes m'ajuden a encaixar-me, no? A parlar de quin lloc ocupa el meu negoci, quina és la meva xarxa d'empreses afins, no? I persones amb les que comparteixo valors, no? Comparteixo relat. Una de les potencialitats de les xarxes és que quan una persona interactua amb la meva publicació, indirectament puc arribar a la gent que és amiga seva, no? I gent, per tant, que és el seu perfil. M'ajuda a generar com xarxa. Pel que fa a la nostra activitat a les xarxes socials, val? A què podem fer i a com les analitzem de manera estratègica. Es poden identificar tres etapes de planificació a les xarxes socials. La primera, adquisició, val? Tenen tres paraules. Adquisició, activació i retenció. Val? La primera, adquisició. Què vol dir adquirir? No? Doncs que hi ha una persona que descobreix que existim a les xarxes. Val? Es topa això amb el nostre perfil de Twitter, arriba a la nostra pàgina de Facebook o al nostre perfil d'Instagram. No? Descobreix que estem allà. Com podem portar la gent a que descobreixi que tenim aquesta identitat a les xarxes socials? Però aquí diferents casuístiques que ens podem trobar. Primer, que és una persona
que és clienta, no? Que ja ens coneix, que potser si tenen botiga física, doncs que ve a la botiga, o que rep els meus missatges, que els missatges que li envio via WhatsApp, i la convido a participar de les meves xarxes socials amb retolació al punt de venda. Ei, també estem a l'Instagram. Segueix-nos aquí per veure més contingut, per veure consells que publiquem. O que tenim altres sistemes tipus llista de difusió via WhatsApp i que els enviem un enllaç per visitar aquest contingut que hem fet a les xarxes. Amb això ens descobreixen, no? Fem aquesta adquisició de persones que veuen aquest perfil o aquesta pàgina. Altres maneres de portar gent a descobrir-nos, que els portem des de la nostra web o des d'altres xarxes socials. Els típics plugin o peu de els footers, peu de pàgina web, en què posem els perfils socials. És per dir com, mira, si apretes aquí, veuràs que també faig coses, no? A les xarxes o a d'altres xarxes socials. Això, quan parlem de xarxes que tenen el mateix propietari, no? Que formen part del mateix univers, com és el cas de Meta, és encara més senzill perquè hi ha opcions de vincular comptes. Altres maneres de portar gent que em descobreixen gràcies a la publicitat que faig. Com us deia abans, si jo tinc detectat una mica el segment de persona que m'interessa, puc fer una publicitat a les xarxes socials enfocada a aconseguir més persones seguidores. I els portaria cap. I l'últim element per portar gent a que em descobreixi és per mitjà de les recomanacions. És a dir, demanant a altres persones que ja em segueixen que recomanin la meva pàgina, que recomanin el meu contingut. Com? Per aconseguir interaccions. No? Que la gent em comenti perquè aquell contingut es vegi més, que comparteixi la meva publicació. I això ho fem en base a l'estratègia de continguts. Val? I fent continguts, jo sempre intento com fer-ho de manera d'aterrar, no? Fer-ho aterrar, que seria que els continguts que penseu en crear han de ser, han de complir tres requisits. Entreteniment, val? És una xarxa social i la gent busca entretenir-se. Que siguin emocionals, no? Que remoguin alguna cosa. I que siguin útils, val? Que en certa manera les persones vegin que mirar aquell vídeo, llegir aquell peu de foto, no? Mirar aquella fotografia, els està proporcionant una informació de tipus útil. Primera etapa feta, adquirir, no? Persones que em veuen. Segona, activar. Val? Què vol dir que una persona faci el clic i s'activi? Hem de pensar que les persones, quan veuen el nostre perfil a les xarxes socials, internament es fan una pregunta. Això m'agrada? M'agrada el que estic veient? Aquesta marca fa per mi? No? Va alineat amb la meva manera de comprar, amb la tipologia de productes que m'interessen? Es fa aquestes preguntes. En base a què pren la decisió? En l'aparença que té aquell perfil? És a dir, com és, si estem parlant a Instagram, doncs com és la imatge, no? Això que dèiem, si és una imatge cuidada, si el feed, que és el conjunt de publicacions, té una imatge atractiva, són fotos que estan fetes amb bona llum o no, és l'aparença, el nom, la descripció que hi ha d'aquella marca, el nombre de seguidors i persones seguides. I amb això vull fer un apunt i una feina que podeu fer després d'aquesta sessió, que és fer neteja. Què vol dir això? De vegades, i sobretot quan estem començant, comencem a seguir comptes, sobretot a Instagram, de manera indiscriminada. No? Seguir, amb l'esperança de que si segueixo molta gent, em seguirà molta gent. Vale? De vegades passa això. Què pot passar? Pot passar que el balanç entre comptes que segueixo i comptes que em segueixen, no? Sigui molt diferent. I si tinc, per exemple, 100 i 3.000, la imatge que trasllado a la gent que entra és una mica desesperada. Què us recomano? Fer neteja. Fer neteja, revisar tots els comptes als que seguiu des del vostre perfil
i deixar de seguir aquells que no us estan aportant. En quin sentit? Doncs que no formen part de la vostra línia, de l'encaix del vostre negoci, que, no, que són persones particulars que no podeu com identificar, no? Directament. Dius, aquesta persona no sé per què la vaig començar a seguir. Doncs deixar de seguir d'això per deixar exactament aquells comptes que m'ajuden a construir la meva marca, que m'ajuden a fer encaixar el meu negoci. Aquesta neteja respecte a seguidors, no? Gent a la que segueixo, també me l'he d'aplicar pel que fa al feed. El feed, el conjunt de publicacions que tinc fetes, tant a l'Instagram com a Facebook, ha d'estar net. O sigui, ha de ser un lloc on dono prioritat a aquelles publicacions que tenen una imatge cuidada, que tenen un contingut que és interessant, que suma valor al meu negoci. Us poso exemples concrets de continguts que podeu esborrar. Vacances. Si teníeu posat horaris de vacances d'ara, de les últimes, ja els podeu esborrar, aquest tipus de continguts. Vale? Vull dir, si és un contingut de tancarem del dia 15 al 20. Això ja es pot esborrar perquè ara mateix no m'està donant valor. O sigui, encara més, si tinc contingut vinculat a les fases d'obertura, no? Les restriccions Covid, esborrem, si és que no són coses que estan vigents. Vale? Fem neteja i traiem totes aquelles publicacions que ara mateix no m'aporten res, vale? Per deixar una imatge el més clara possible. La fotografia a les pàgines de Facebook, la fotografia que hi ha de portada, val? Que pot ser un vídeo, pot ser una galeria que va passant, és també un aspecte que incideix molt amb l'aparença de la pàgina. Val? Un cop les persones s'han fet aquesta pregunta, no? Això fa per mi, això m'agrada, quina imatge projecta tot plegat, no? Ens fan un like o un seguir. No? Doncs em quedo aquí. Això vol dir que ja els tenim per sempre més i ja són nostres i no marxaran i ens compraran? No. La tercera fase és retenció. Com retenim aquesta persona i la mantenim activa? La base de la retenció és l'estratègia de continguts. És a dir, allò que diem, allò que publiquem. Sí, fa uns anys, potser fa... Des del 2016, que va començar a canviar una mica tot, eh? Si fins al 2016 la retenció era que no em traguessin el like, no? O sigui que tingués aquell like posat i no em deixessin de seguir, des de l'any 2016 la retenció implica tenir aquella gent activa que reaccioni a les meves publicacions, que reaccioni en el contingut que jo faig, que el visualitzi. Què va passar l'any 2016? L'any 2016 hi ha un gran canvi d'algoritme a les xarxes socials que deixen de mostrar-se de manera cronològica els continguts. Jo podia estar-me tota una nit mirant Instagram i podia veure tot el contingut que havien publicat tots els perfils dels que jo segueixo. Tot. Què va passar l'any 2016? Hi havia un canvi de concepte. I es creu que és més interessant ensenyar els continguts no per ordre cronològic, no per ordre de publicació, dia i hora, sinó per afinitat. I aleshores és quan comencen a ensenyar-se els continguts en funció de si he vist continguts anteriors d'aquell perfil, si he consumit contingut similar. Això vol dir, i no sé si s'ha passat a vegades mirant contingut, que et diu fins aquí, no? I a partir d'aquí ja t'ensenya coses repetides. No vol dir que els altres comptes no hagin publicat, sinó que ja les xarxes consideren que això no és rellevant per tu. Ens implica més feina, val? Efectivament, perquè hem de generar un contingut que busqui que les persones acabin interactuant perquè Instagram no deixi d'ensenyar-los. És un punt més de complexitat i el que implicarà la retenció d'aquestes persones. Es calcula
almenys amb els últims canvis que està ben ara, que el promig és que un 10% de les persones seguidores realment vegi les nostres publicacions. Per tant, si teniu uns 300 seguidors a Instagram i un promig de 30 m'agrades per publicació, ja és això, és un 10%. Val? No vol dir que a les altres persones no els hi agradi allò que fa, allò que feu, sinó que probablement no els hi està arribant. Feina, què ens toca, no? Què és el que ens suposa? Doncs afegir un contingut que promogui la interacció. Com? Per mitjà de la creació de continguts que parlin del relat del nostre negoci, no? D'allò que fem, del nostre projecte emprenedor, si voleu, del nostre projecte empresarial, per connectar amb aquella persona, val? Per el que us deia ara, per fer aquesta connexió de tipus emocional. Parlem de valors, val? Dels valors que van implícits, no? O que són tangencials al vostre negoci. I de la manera de comunicar aquests valors de manera persuasiva. Val? O sigui, com parlo de, per exemple, soc una emprenedora, i us puc posar un exemple, soc una emprenedora que faig una roba de bany amb un teixit especial que és fotoprotector, no? I vull promoure que la gent, en comptes de comprar un banyador X o un banyador que pots trobar a un supermercat, decideixi fer una inversió més alta i comprar els meus banyadors. Per què? Com aconseguiré que la gent faci aquest canvi i aquesta opció de compra? Doncs parlant de les propietats del meu producte, no? Dels beneficis, de donar a conèixer que la radiació solar pot ser perjudicial, especialment en la pell dels nens petits, m'ho imagino, no? Doncs crear contingut per buscar que la gent s'alineï amb els meus valors, val? Amb allò que m'ha motivat a emprendre. Comerç de proximitat, el fet de fer compra local, sostenibilitat, val? Buscar aquests temes, això m'ajudarà a parlar de l'encaix del negoci i a connectar amb persones sensibles, val? I, per tant, a retenir-les, a que vegin el meu contingut. D'això és aquest tipus de contingut del que parlava i el que estava mencionat abans, és el contingut de tipus orgànic. La definició del que és el contingut orgànic és aquell que persegueix, que busca sintonitzar, crear vincles emocionals amb les persones que estan a la meva xarxa de contactes. És un contingut de valor, val? Un contingut que no té finalitat comercial directament, tot i que, òbviament, al final volem vendre, però el que volem és buscar posar en valor allò que fem. Vinculat al contingut orgànic, hi ha una paraula que potser no heu sentit a parlar, que és l'engagement. És una paraula que es fa servir molt a les xarxes socials. L'engagement, la definició, és el compromís entre una marca i la persona i les persones que segueixen aquesta marca, no? El que se'n diu la seva audiència, la gent que rep aquestes comunicacions. Tot i que pot semblar que aquest compromís és una cosa com molt intangible, no? Perquè estem parlant al final de com fas vincles, no? Com fas unes relacions basades en les emocions, no? I amb aquesta sensació d'estar alineats, d'estar vibrant de la mateixa manera. Tot i que sembla intangible, és una cosa tangible i que és mesurable, com les mètriques que ens donen les xarxes socials. I les mètriques ens estan ensenyant del conjunt de publicacions que hem fet, quantes persones l'han visualitzat, quantes persones han fet m'agrada, quantes han fet comentari i, per tant, gràcies a les mètriques de les xarxes podem mesurar quin és l'engagement d'un compte concret, no? D'un perfil social concret. Com aconseguirem interacció? Amb l'estratègia de continguts. Val? Parlant de compromís, parlant de la nostra experiència, del saber fer, de la satisfacció, de l'atenció personalitzada que oferim,
Això, si ens fan una pregunta via xarxes socials, com la responem, tant sigui pública com sigui privada, val? Tot això ens ajudarà a enfortir aquests vincles, val? Enfortir el que és l'engagement. Parlant de continguts, vull fer una petita aproximació al màrqueting de continguts. Val? Tot i que la part estratègica la deixo per una posterior sessió que farem el mes vinent, en què parlarem més pròpiament de l'estratègia. Però sí que vull fer com aquesta primera introducció al que és el màrqueting de continguts, ja que és essencial per acabar venent a les xarxes socials. A l'hora de pensar continguts per les nostres xarxes, hem de tenir una frase al cap, espero que se us quedi, que és que els continguts han de parlar més de les altres persones que no pas de nosaltres. És a dir, a l'hora de crear continguts, de pensar quins continguts podem fer, una bona estratègia és pensar en els interessos de les persones que ens estan seguint. Com? Doncs oferim continguts que siguin interessants per a ells i elles, no? que els hi pugui saber informació que els hi pugui semblar interessant conèixer, que siguin útils, no? Que presentin certa utilitat, tot i que en principi nosaltres no hi guanyem tant. Per exemple, m'imagino, soc una perruquera i a part de parlar de resultats d'alguna de les coses que faig, no? de satisfacció de clients, doncs puc tenir una línia de continguts a les xarxes que va de com fer una mascareta amb coses que tens a casa. Val? Estic guanyant amb aquest contingut? Que si parlo d'una mascareta que et pots fer a casa amb oli d'oliva i alvocat, per exemple, no? Sembla que en principi jo no estigui guanyant res. Val? Però sí que estic guanyant, perquè al final estic parlant de la meva experiència, del meu coneixement, no? del que sé sobre el cabell, particularitats i tot, i tractaments. I estic parlant de que el meu objectiu en aquesta xarxa és ajudar-te, no? Que estic al teu cervell i el que vull és que tinguis un cabell en el millor estat possible. Per tant, estic venent indirectament, tot i que creï un contingut gratuït per l'altre, no? Com aquesta estratègia de continguts podem tenir, i ara posaré uns exemples per no fer-ho tan farragós, la puc fer per mitjà de diferents canals, no? per mitjà de diferents suports audiovisuals. En funció dels meus interessos i també de les meves capacitats, no? Puc pensar si faig a través de fotografies, si ho faig a través de vídeos en què em gravo a mi mateixa explicant coses, o vídeos en què ensenyo com estic fent un procés, no? d'elaboració. Puc mirar el format que té aquest contingut en funció de les característiques de la meva empresa i del mitjà, no? del lloc on estic. Si dèiem abans, si ho estic creant un contingut per YouTube, doncs pot ser més un tipus tutorial, no? de funcionament, de pas a pas, més mecànic. Si estic fent un contingut per TikTok, per Instagram, ha de ser visualment seductor. Si estic al Facebook, doncs ha de apel·lar una mica el sentiment de comunitat, no? i de com el meu contingut vol ajudar o vol ser d'utilitat. A l'hora de fer màrqueting de contingut hi ha unes normes. Val? He posat 6? Sí, ja sé. Val? Quines són les normes a l'hora de crear aquest màrqueting de contingut? Primer, no és promocional. Val? No estem parlant d'ofertes. Tinc això, aquest preu. No, hem de defugir d'aquesta manera de crear contingut. El màrqueting de continguts té com a objectiu omplir un buit, un forat de coneixement, si en voleu. Hem de saber què vol saber aquella persona i explicar com nosaltres podem ser d'ajut, com podem donar informació que li generi interès. Si les persones estan contentes, no, amb aquesta informació que estan rebent, les tindrem fidelitzades. Miraran el nostre contingut, pas número 1, pas número 2 potser fan un like, pas número 3 potser fan un comentari, o 4, el comparteixen i l'envien a algú altre perquè també el trobi d'interès. Una altra norma, és un contingut rellevant per l'audiència, és informació que és interessant per ells,
Següent, és informació que és rellevant per l'empresa. Estar present a les xarxes no vol dir que ensenyi tot el que té el meu negoci. No cal que expliqui tot. Puc fer i he de fer un ús estratègic de les xarxes socials. I us poso ara un exemple molt concret. Una carnisseria d'un mercat municipal de Barcelona, en què la seva experiència a Instagram només ensenya una part del seu producte, que són els elaborats. Elaborats són, per exemple, pastís de carn picada, però que es fan molt xulo realment, o burritos, o coses com per fer al forn, no? Molt directament, més que no pas la carn a tall. Els motius d'això. Primer, que el seu producte bàsic, no? de la primera gamma visualment no és atractiu, o sigui, ensenyar, tot i que ara hi ha carns madurades, no? I coses una mica més elaborades, però la carn no és atractiu o és difícil de fotografiar per estar a les xarxes socials, però els elaborats sí que ho són. Si faig uns burritos, unes hamburgueses així com personalitzades de diferents gustos o pastís de carn picada que li poso coses per fer decoració, tot això és més visual. Per tant, ja estic acomplint com aquest requisit. Punt número 1. Punt número 2. El tipus de públic. Les persones que m'estan seguint en aquesta xarxa. La gent que em ve a comprar al mercat dilluns a divendres de 8 a 1 pot ser que no estiguin a l'Instagram. Però a l'Instagram tindré aquelles persones que potser treballen al matí i que no venen al mercat, però em poden comprar per altres mitjans, per via WhatsApp, em poden fer un encàrrec. Per tant, faig un contingut que encaixa amb la seva manera de viure, de l'estil. Si tens un sopar aquest cap de setmana, vols convidar els amics i no vols estar-te tanta estona a la cuina, compra aquest pastís. Fica al forn 20 minuts i tens el sopar fet. Aquest és un contingut que ja tinc una part venuda d'aquest producte, ¿vale? Perquè estic parlant d'una manera de sociabilitzar i d'una manera de compartir el lleure. ¿Vale? Què més? Una altra norma. Està demostrat que puc parlar d'això. O sigui, estic parlant d'una cosa de la que parla del meu coneixement a la matèria. ¿Vale? Si sóc un mestre, una mestra artesana i faig joies, ¿vale? Joieria d'autor, no? Doncs està demostrat que puc parlar d'això, de puc parlar de què és un tas, no? I tots els tasos que hi ha diferents. I puc parlar del procés des de que ve una persona al meu taller, em parla de la peça que vol, junts la fem, vaig picant, vaig fonent, puc parlar d'aquests processos perquè en tinc tot el coneixement, perquè és la meva feina, és la meva professió. I l'última norma, bona redacció. Que estigui ben escrit, ortogràfica i gramaticalment, val? Que estigui adaptat al canal on l'estic emetent, la redacció, la forma en què explico les coses, i que això, que està alineat amb la manera que té la persona de moure's per la xarxa. Val? O sigui, que no faig un contingut massa pedant o massa professionalitzador, perquè si la xarxa és social, la manera de redactar és important. L'últim punt del màrqueting de continguts, i aquí us deixo un recurs, que serà el primer que mirarem ara. I si em quedo sense continguts? No sé si alguna us passa, a vegades, que dic, mira, jo tinc aquest estoc. O sigui, ja he parlat de tot. He parlat de les característiques del cotó orgànic que tenen les samarretes que jo faig servir. Jo no puc parlar de res més, no? Com continuo generant continguts si no sé què dic del producte? Hi ha algunes eines digitals que estan bé, com per exemple, es diu aquesta, Answer the Public, ara la mirarem. És una eina gratuïta si fas una consulta al dia, si no hi ha aquest servei de pagament. Què fa Answer the Public? Ara ho compartiré el recurs. És aquest d'aquí, és aquesta web, Answer the Public. És una web desenvolupada per Aversagest, surt aquí baix. Aversagest té diferents recursos també. Si mireu una mica les seves webs, també té un recurs de com optimitzar la bio a l'Instagram. Hi ha diferents recursos gratuïts que estan bé.
Què fa? Aquí poses una paraula que t'interessi. Vale? No, anem a fer cas. Xocolat. En anglès, eh? Xocolat. Vale, et diu, mira, de la paraula xocolata, què s'està movent a internet, a les xarxes socials? Sempre et fa aquesta gràfica que et diu xocolata i totes aquestes preguntes. És, quan, qui, per què, com, on, què, pot... Val? Sempre fa com aquests braços, no? Aquesta estructura d'arbres. I després d'aquí se'n desprenen alguns temes. Per exemple, com? Com està fet? Com està feta la xocolata? Com es fan les barres de xocolata? Qui la va inventar? Com són les llaminadures de xocolata? Per què? Per què la xocolata és dolenta pels gossos? Per què, com es fa perquè la xocolata sigui blanca? Per què és bona per tu? Per què és dolenta? Et va donar uns tòpics, no? Et va donar una excusa, no? Una entradeta per començar a treballar el contingut amb això. Pot ser que jo, que tinc un comerç on venc xocolata d'importació, no? O xocolata de diferents països, xocolata de qualitat, bombons, no tingui aquesta informació. O tingui només una part, no? Però mira, aquí em dona com el peu a començar a buscar informació. Per exemple, jo dic, mira, per què... doncs això, per què és bona per tu? Hem partit aquí. Va directament a Google i t'ensenya el contingut que té a veure amb aquesta pregunta. Val? En base a la meva experiència, no? el que jo sé, el tipus de productes que jo selecciono pel meu negoci, puc començar a preparar-me aquest contingut. Per què la xocolata és bona per tu? Doncs perquè la xocolata que està poc processada, la xocolata negra que té poc sucre, doncs té, jo què sé, aminoàcids i té altres coses que fan que sigui profitós pel sistema immunològic. No ho sé, no? Però puc començar a estructurar el meu discurs. Sí, aquest lloc ens dona una idea, ens obre una mica la ment per veure que hem de sortir, no? Com de les quatre parets que una mica té el nostre sector i començar a pensar contingut que pot ser interessant per la gent. Vale? Com us deia, ens deixa fer una cerca per dia en el sistema gratuït. Vale? Si no, si ara volgués fer una altra, o si m'equivoco a l'hora de redactar, si en comptes de posar xocolata, poso xocolata, em va, no em deixaria fer la segona consulta. Vale? Així que m'he de pensar bé o fins i tot guardar les preguntes i per anar-ho treballant com més endavant. Vinga. Com emprem les xarxes socials per vendre, vale? Pròpiament? I això és el que vull dedicar com la segona part de la sessió a l'operativa. Per mi, o sigui, la part important de la venda a xarxes és el treball de l'encaix del negoci. Val? Perquè l'operativa d'activar una botiga online, una botiga aparador, està tan pensada per fer-ho intuïtiu, no? I que és molt fàcil de fer, ja veureu que al final, en 10 minuts, això ho podem fer. Vale? Però el concepte sí que és important. Com emprar les xarxes socials per vendre? Facebook i la visió de comunitat. Vale? Tot i que Facebook està patint diferents canvis, no? Pel que fa a perfil de persones usuàries, és una xarxa que s'està envellint, que les noves generacions, persones més joves, no hi són presents al Facebook tal com les persones de més edat. Jo tinc la meva pròpia teoria, que us la comparteixo. Primer, per l'impacte visual. O sigui, Facebook visualment és més brut que altres xarxes, no? Tinc una barreja entre publicitat, jocs, anuncis... Tinc una barreja visual que és que quan t'acostumes a altres xarxes que són visualment més senzilles, no? Fa que sigui una mica feixuc. Quin altra justificació li dono? Que per la gent jove, Facebook és el lloc on està la família,
la mare, el pare, l'avi, les veïnes, la gent del poble, hi ha massa gent aquí que defineix el que fas. Val? I per això m'han cap a altres xarxes on aquestes persones els hi costa més. Sí, la vostra clientela objectiu és jove, és un perfil molt jove, està a Facebook, està bé, però seria una xarxa secundària. I la principal serien aquestes xarxes, Instagram i xarxes més noves, tipus TikTok. Vale? Igualment, tot i això, Facebook continua sent una xarxa important, amb importància, pel comerç de proximitat. Per què? Per la visió de comunitat. Vale? Facebook és un lloc amb un punt nostàlgic, on la gent es continua vinculant a aquesta sensació de generar comunitat, no? de fer xarxa. No sé si coneixeu o esteu present d'alguns grups de Facebook. Val? I hi ha molts grups al Facebook que cadascú s'administra d'una manera, no? I té unes polítiques i unes normes concretes. Però que va molt bé per arribar a gent de manera gratuïta i gent que pot ser potencial comprador. Claus per estar presents al Facebook. Escriure amb un llenguatge planer, un llenguatge que sigui fàcil d'entendre. Especialment breu, no fer coses molt, molt llargues o textos massa llargs, perquè la visualització és molt ràpida. No? La gent no s'atura tant a llegir i a comprendre el missatge. Sí que millor fer missatges més aviat curtets, com el que deia abans, amb un punt nostàlgic, amb un punt de recordeu això, val? Un punt així de mirada enrere, i traslladant conceptes o valors que ensenyin com conec el territori. Com parlo des del fet local i com amb la meva petita aportació vull fer que millori. Ja us poso un exemple en concret del grup del meu barri. Jo soc de Sant Andreu, Barcelona. No sé si ho havia dit, sempre ho dic al principi. Hi ha algú per de Sant Andreu? Si no, ja seria casualitat. Ara us busco un grup. Mireu, a Sant Andreu tenim un grup que potser us passa una mica igual als vostres, que es diu No ets de Sant Andreu, sinó. Vale? Comparteixo ara la pantalla. És aquest, vale? Per aquest grup. Mira, No ets de Sant Andreu. És un grup on hi ha 14.000 membres. O sigui, hi ha 14.000 persones que estan aquí dins, que són del barri, que són de Sant Andreu o en algun moment ho han estat i estan aquí per nostàlgia, no? Per veure què passa al meu barri. 14.000 persones són moltíssimes. Vale? És molta gent. Què els passa a aquests grups, a vegades? Són grups que tenen un punt tafaner, no? Un punt de l'actualitat, què està passant, he sentit una ambulància, què ha passat, no? Tenen aquest punt. Però a nivell estratègic també pot ser un bon lloc on fer marca, vale? I on potenciar el nostre negoci. Per exemple, he posat aquí Donoso perquè ja buscava aquesta noia. Vale? Mireu què ben redactat està aquest text. Diu, estimats veïns, val? Per tant, m'estic apropant, jo també estic aquí, soc veïna, em plau molt anunciar-vos que avui hem obert Casa Donoso Gourmet, una botiga de productes delicatessen, ous camperos ecològics, melmelades, xocolates, patés, arrossos, val? Totes les línies que tinc al meu estocatge. I la nostra idea és tenir productes sense additius, conservants ni colorants, a poc volem incorporar més productes de proximitat. Vale? Està parlant de l'enfocament del negoci. Soc molt diferent d'un supermercat. Val? Tinc aquest interès, aquesta manera de contribuir a la dinamització de Sant Andreu. També preparem, i parla del servei estrella, caixes de regal amb entrega a domicili, lots per encàrrec, horari. Us esperem en aquesta botiga, un carrer, un número concret, vale? I també ho poso en castellà. I algunes imatges de la botiga. Mireu, 525 persones van fer m'agrada. 99 comentaris, que la majoria són del tipus molta sort, que us vagi molt bé, ja vindrem. Val? És una publicitat brutal. Vale? Estàs arribant al final a molta gent i gent que passaran per davant, que viuen allà. Vale?
Aquestes són les claus del contingut que podem fer al Facebook que ens generi venda, val? Que ens generi que aquesta gent pugui acabar venint. Si mireu entre les persones que reaccionen, per aquí, l'antic Colmado, val? Aquest és un altre establiment de Sant Andreu que també reacciona, que també parla de l'encaix d'aquest negoci. Aquest és el tipus de redacció que hem de fer a Facebook. Aquest punt nostàlgic, bueno, que contribueix de la dinamització del terme. D'una altra manera, si anem a Instagram, i ja tornaré després als apunts, Instagram no té tant aquest punt de nostàlgic, no? Tot i que es pot fer contingut, que bueno, al final suma, però sí que Instagram va enfocar a la creació d'una comunitat i a la creació de continguts útils. Instagram té més canals de venda, no? Hi ha diferents suports i en parlarem una miqueta de l'ús estratègic que en podem fer de cadascú. Primer, el feed, els posts o les notícies. Són el conjunt de publicacions que surten al perfil, és la imatge que al final acompanya la nostra presentació. Aquesta imatge que projectem és clau perquè fa a l'activació, el que us deia abans, adquisició, activació o retenció. Doncs el feed, l'aparença, és la peça clau de l'activació d'aquestes persones que em facin un seguir. És clau triar imatges, fotografies i gràfiques amb què comuniquem quin és l'encaix de la nostra empresa, quins són els nostres productes, què és el que fem. En el cas que vulgueu o que ho feu, si no sé si ho esteu fent ara, que és publicar contingut d'altres, o sigui, fotografies que han fet clients dels meus productes, a no ser que tinguem absoluts experts en fer fotografies i que tinguem fotografies molt xules, l'ideal és que el contingut propi és el que està al feed i poso el contingut que fan altres a les històries, val? A un àlbum destacat d'històries. Ara us ho ensenyaré. Vale? Però si us passa això, o si us veieu, mira, m'han fet aquesta foto d'una peça que jo he fet, una peça de roba que l'ha comprat a la meva botiga, me l'ha enviat per WhatsApp, i jo la comparteixo a l'Instagram perquè no sé què fas, no? Perquè fa molt que no publico, doncs això. Si la foto és xula, si us agrada, sí. Però si la foto no és atractiva, per compromís no ho feu. Val? Perquè al final ens resta una mica d'atractiu. Anem a mirar alguns exemples de feeds xulis. Vale. Primer, Inala. Val? Inala és una botiga de cafès i tés que està a Granollers, al carrer Portalet. Val? És una botiga molt petitona, però molt xula. Quin és el fit de l'Inala? Es respira el mateix ambient que respires a la botiga. És coherent amb la seva imatge a la botiga. Veureu que de tant en tant apareix aquest gatet. Val? És el gatet que està allà, val? I té cert protagonisme. Val? La vela. Aquesta és la Núria, que és una de les propietàries. I de tant en tant fan aquest punt de personalització que és súper i que haurien de fer-ho més. Però t'ensenyo què és el que trobaràs aquí. És una llàstima, no?, que a l'Instagram no pugui traslladar olors o sensacions, però allà aquestes fotos en certa manera també ho transmeten, no?, tots els aromes que es pot respirar en aquesta botiga de venda a granel de cafès i tés i tot una mica el parament. Un altre exemple de fit ben treballat. La Ingrid és una noia del Maresme, val?, que fa bosses de pell. Mireu com és el seu fit. Primer, que fa una estructura, un dibuix, que és aquest 3, no? De 3 en 3. Aquí i ara l'hem enganxat bé, que són els colors i els colors. Val? Aquí, doncs, treball, de patronatge, no? de com és aquesta primera fase del procés de creació de les bosses, ronyoneres, els diferents colors que té. Val? Aquí hi ha un punt polític, no? Si em voleu dir, o de crítica, de dir, escolta, darrere
d'aquesta bossa estic jo, no? Jo faig la teva bossa. Aquest punt d'agafar les regnes, no? De dir, mira, em poso davant de la càmera, em faig una foto i us explico què hi ha darrere d'aquest negoci, no? O tot el que suposa posar en valor. És molt, molt interessant que ho pugueu fer per precisament fer o explicar per què aquestes coses tenen aquest preu, no? Posar-hi valor vol dir això, de dir, mira, darrere d'aquest producte que tu veus hi ha tot un procés i això fa que al final tinguis aquest producte, no? Aquest producte no podria existir sense tot el procés anterior. Aquest és el look and feel, no? L'aparença que fa el fit de la Ingrid. Aquí us deixo, perquè pugueu tu una miqueta. Mira, un altre exemple que abans parlava d'això, d'una joieria d'autor, és el taller Tasmània, també està a Granollers, és del Jordi. És joieria d'autor, són les peces, el Jordi és aquest, el del davantal. De vegades també es fa fotografies del seu lloc de feina, no? Amb les mans brutes d'estar pròpiament treballant amb allò que fa. El Jordi, amb el qual vam fer una formació ara fa uns anys, deia que concep la peça, no? El procés de creació d'una peça finalitza quan fa la foto i la publica a l'Instagram. O sigui, integrar la presència a les xarxes a dins de la... de l'estructura, no? Del procés productiu és interessant, de dir, faig el dibuix, faig la producció, ara li faig la foto, ara faig la publicació. Tot això està integrat. Val? Mireu també el look and feel de Jordi. És molt cuidat, una imatge molt cuidada. Això pel que fa als posts, o sigui, com deixar en el perfil aquells posts, aquelles publicacions que millor traslladen aquests conceptes. No? Com us deia, aquelles publicacions o si en algun moment he fet que parlin de aquest festiu tanquem, aquelles les hem d'eliminar, perquè al final no m'estan donant informació de valor i em trenquen el look and feel. Un altre exemple d'un fit xulo és Ecotribu BCN, és una botiga de jocs, joguines, però també té un espai de criança, fan tallers, una cosa una mica híbrida. També el fit que barreja una mica tallers amb contingut, format vídeo, ara en parlarem, val? Però que ensenya una mica totes les línies de negoci, tot allò que fan i com creen comunitat. Tipo de fotografia, de dir, mira, som més que una botiga, no? És un lloc on hi ha contacontes, en aquest cas, no? on fem diferents esdeveniments. Vale? Els posts, va? Les publicacions fixes, el lloc on deixar aquella informació que millor parla de l'encaix del meu negoci. Què més? Següent canal, els directes, va? Retransmissions en directe. Ho tinc posat als apunts, però com que ja m'ho sé de memòria us ho dic així, sense canviar la visió. Les retransmissions en directe són un bon canal per impactar a l'audiència. Per què? Quan estic retransmetent en directe, que és que, mira, quedo amb algú altre i fem un directe tots junts, la persona que me segueix rep una notificació. Em diu, ei, tal persona està metent en directe, connecta't. Per tant, aquest pop-up, no? Aquesta notificació que m'arriba al mòbil de la diferent audiència, és una oportunitat per activar aquestes persones de nou. Potser aquesta gent ja fa temps que no veu les meves publicacions, no? O fa temps que no em segueix. És una manera de dir, mira, doncs si ho estic fent en una hora que s'hi pot connectar, no? que s'hi pot estar un moment, doncs aquesta persona és com que rep aquesta informació. Per què són útils els directes? Perquè em dona temps, va? per explicar coses. I fins i tot, si tinc, puc fer directes participats amb algú altre, per exemple, aquesta botiga de criança. Doncs puc plantejar un directe amb una logopeda. I avui parlarem de les dificultats d'aprenentatge,
dels nens arrel de portar mascareta i que no veuen com es col·loquen els llavis. No ho sé, eh? M'ho estic inventant absolutament, és una a la marxa. En què m'ajuda això? És venda? No, és comunitat. O sigui, és crear contingut que és d'interès per la meva audiència. Tornar a ser pensar en ells, no? Pensar en els altres. Un altre que podria fer. Faig un directe, però que sigui dues botigues amigues. Jo que tinc una botiga de roba i una amiga que fa bosses de mà, com si fos la Ingrid. No? Quedem totes dues per fer un directe participat en què estarem parlant dels reptes del món de l'artesania vinculat a no sé, la dificultat per trobar matèria prima o com està canviant la manera de la gent a l'hora de comprar, no sé si hi ha aquest concepte, no? Però la moda ràpida o què, val? O si podem parlar conjuntament fent un té, fent una cosa així, no? Com molt digital però xula, parlant de manera distesa d'això. En què m'ajuda? En què estic apropant a la gent, a la meva realitat, no? De dir, mira, això és el que hi ha, treure aquest producte d'aquestes dificultats, però ho faig perquè crec que aquest lloc en el món l'he d'omplir. Els directes és una bona manera de parlar d'això, de l'encaix. Altres canals. Les històries. Val? El contingut de tipus efímer. Les històries són aquestes boletes. Val? Mira, ara mateix l'Ecotribu té una història activa. Val? Que són aquestes. És un contingut que dura 24 hores, aquesta fa 13, aquesta publicada, val? I després s'esborra. A no ser que el deixem com a destacat. I que seria aquest punt que ens quedaria per sempre aquí baix, val? Fins que l'esborrem. Què m'interessa de les històries? Les històries que estan diferents, que estan a diferents plataformes, val? Estan a Snapchat, que va ser el lloc on van néixer, també estan al Facebook, també estan a WhatsApp, amb els estados. És un canal en què m'agrada pensar, o a mi m'agrada concebre'l, com el lloc on es parla més de l'autenticitat de l'espontaneïtat. Per exemple, m'ha arribat a la botiga tot de caixes del proveïdor que em porta X productes. No faré una foto i la posaré al feed del desordre, no? Que això em genera, perquè no quedarà bonic visualment. Però sí que puc fer una història dient ara m'he de quedar endreçant això perquè quan obri un altre cop a les 3, 4, 5 de la tarda trobeu la botiga perfecta. Jo soc pintora i he fet un taller amb nens i nenes i queda tot ben brut, no? ben empastifat. Doncs dir, allò que no veus de com em queda el taller. O t'ensenyo el quadre acabat, però no t'ensenyo doncs, com queda la roba, com queden les mans, no? Tot allò. Això em puc permetre, i és interessant, fer històries que parlin d'aquest contingut, perquè al final és una aproximació a tot el que envolta el negoci, tot i que visualment no sigui tan atractiu com la foto del producte acabat. Vale? Però les històries ens ajuden com a connectar i a promoure la interacció. No? És més fàcil per la gent doncs, interactuar amb una història, posar uns cors, no? Fer un comentari, un missatge privat, que potser no al feed, no? A les publicacions que tinc aquí baix. Les històries m'ajuden a aquestes interaccions. Els algoritmes d'històries i contingut és diferent. Vale? Sí, pot haver-hi gent que veu la meva boleta de les històries de manera fàcil, no? Entra i la veu, i altres que no veuen les publicacions de baix perquè no estan acostumats a interactuar. Des de fa un temps, a les històries puc afegir enllaços. Vale? I puc posar enllaços que portin a la meva pàgina de producte, al meu e-commerce, puc posar enllaços que portin a la fitxa de producte que tinc a l'aparador d'Instagram. Val? O sigui, puc portar la gent cap a altres mitjans. És una cosa positiva que s'hagi fet. Val? Abans això estava reservat a comptes de més de 10.000 seguidors i ara puc fer-ho a d'altres. Un altre canal, per fer-ho ràpid. Els vídeos. Val? Tot i que ja us ensenyo Coroto, que és una sabateria. Val? Coroto té un feed també molt atractiu, amb fotografies ben fetes, ben pensades. I darrere d'algunes fotografies s'amaga un contingut menys treballat visualment,
Creo que està molt bé. L'ensenyo. Aquesta és la noia que hi ha a Coroto, un negoci unipersonal. De vegades té el suport familiar, però és ella sola. Què fa aquest tipus de vídeos d'uns minuts de durada sense edició? Ja veieu, és ella a la seva botiga amb el mòbil posat en un trípode. A vegades està al magatzem, a vegades està a la botiga. I el que fa és que parla del producte que abans tenia amb la fotografia en el feed, doncs ara me l'apropa, em diu, mira, avui estem parlant de la indie de Bubux, aquesta sabata infantil, que la tinc en aquests colors i té aquestes característiques d'aquestes altres. M'està apropant el producte als vídeos publicats via Instagram Televisió, els vídeos de llarga durada, em donen espai per explicar molt més del meu producte. I m'ajuda, aquello que dèiem, a tenir aquesta presència, aquest saber, no? Aquest coneixement respecte al producte que jo trio per la meva botiga, doncs em deixa l'espai per poder-ho explicar bé. Mireu, el doblega, apropa. Pel que fa a la Maria José, qui és ella, jo crec que aquest producte, la sabata infantil, és difícil vendre això per internet, perquè al final teniu nens o nenes, però la sabata, el peu infantil pot ser ample, prim, no? Té moltes casuístiques. Per tant, està molt bé que ella pugui fer aquest contingut perquè és una manera de facilitar la venda després al seu e-commerce. Si mireu, aquí dalt té molts de seguidors, o sigui, té 20.000 i és una botiga petitona, d'un carrer que no és especialment comercial. Però si jo apreto aquí, vaig a la seva web, que és l'e-commerce, i per mi, que he vist un contingut en què ja em parla d'aquestes, de les Bubux, o no sé com s'escrivia, Bubux o alguna cosa així, però estarà bé, això. Puc trobar aquest producte que m'estava ensenyant i com que ja l'he vist que l'obria, el doblegava, no? Me l'ha apropat una mica més, em serà més fàcil prendre la decisió de fer com, d'acabar comptant. Per tant, això, aquests vídeos m'ajuden a parlar més del producte i del que jo sé respecte a aquest producte. Una altra funcionalitat, si algú em pregunta via altres xarxes, via WhatsApp, escolta, he mirat aquesta sabata, però no sé si talla gran o talla petit. Què em pots dir? Li puc enviar aquest enllaç? Puc agafar l'enllaç d'aquest vídeo que he preparat, que és en format breu, i dir, mira, talla més aviat gran. I aquí tinc un vídeo que he preparat explicant tot el que té a veure amb aquest model de sabata. Mira tal i em dius alguna cosa si tens més dubtes. És una atenció de 10, això. Per tant, en comptes de repetir cada vegada el mateix, no? Li dono aquest recurs que he preparat. Vinga, torno a la presentació. Hi ha algunes coses que m'he saltat. Com dèiem, les històries, stories, publicacions efímeres, no deixen de créixer. Tinc moltes opcions de creativitat que són fàcils i ràpides de fer. I els àlbums destacats, això que us deia, perquè les històries quedin per sempre en el perfil, necessiten d'un cert planejament, d'una manera d'organització. Si pensem que estem destacant una història, que estem fent que no s'esborri al cap de 24 hores, pot ser per diferents motius. Pot ser, per exemple, perquè hem fet un contingut d'un producte que tenim, o en el cas de la Ingrid, no? D'aquesta noia que fa les bosses. Un model de bossa. Us puc pensar en fer un àlbum destacat per cadascun dels productes que tinc. I, per tant, sempre que faci una història d'aquesta ronyonera, doncs la posaré al seu àlbum. I així la persona que va veure aquest àlbum veurà les diferents opcions de color. O com faig combinacions d'aquestes bosses amb la roba. Puc fer com aquesta. Si tinc, per exemple, una botiga de joguines, doncs potser em va bé fer aquests àlbums dividits per edats. Joguines fins a 2 anys, joguines de 3 a 5 anys, joguines de 5 a 6, no? Perquè la gent, quan entri, quan faci aquesta fase d'activació, doncs ho trobarà interès tenir la informació ordenada.
Aquí us posava alguns exemples de com organitzar aquestes històries. També podeu activar una història que sigui aparador online i deixar aquí posats alguns dels productes que teniu disponibles per comprar via online. O un altre àlbum que sigui la nostra clientela i posant allà tot entrecedent les vegades que us han mencionat. Instagram Televisió, el que us deia abans, que és aquest espai per posar els vídeos de llarg format. Aquí en els apunts teniu per escrit tot allò que he anat comentant, ¿vale? Per si jo crec que més o menys ho he dit tot, però bueno, aquí ho teniu tot per escrit. ¿Vale? L'últim canal que queda per ensenyar, el Reels. ¿Vale? Què està passant amb els Reels? Instagram ens està portant, ens està convidant i empujant, si voleu, a la creació de Reels. Què són? Són vídeos, val? També, de curta durada inicialment, o sigui, eren de 15 segons, però ara poden ser fins 90 segons. Són vídeos que tenen pista, no? de vídeo o foto, o sigui, hi ha un element visual que es va reproduint, i àudio, val? Que van junts, de manera que puc tenir diferents vídeos o clips i una música que els acompanya de principi a final. Tenen moltes opcions de creativitat i sorgeixen, val? És una còpia del que està passant amb TikTok. Val? Un cop Instagram detecta que hi ha aquesta nova opció de creativitat, doncs desenvolupa la seva pròpia eina integrada. Els Reels ara mateix el que ens donen, el que ens proporcionen és molta viralitat. O sigui, és el fet d'arribar a més gent. Per què? Perquè és el canal que Instagram vol potenciar per fer la competència. He de fer Reels? Estaria bé. Per sort, les noves actualitzacions que hi ha ens permet simplificar aquesta tasca. Per exemple, aquests vídeos que publicava la Neia de la Sabateria els puc penjar com a Reel o els puc penjar com a vídeos d'Instagram Televisió. No? O sigui, puc fer Reels que només siguin un únic clip. O si no, puc fer Reels amb plantilles, que hi ha molts tutorials per poder-ho fer, per generar viralitat. Com es fa aquesta viralitat? Per l'àudio que faig servir, si faig servir un àudio que s'està movent molt a Instagram, s'ensenyaran el meu contingut a altres persones que l'hagin fet servir i pel que ensenya el meu contingut. Val? Si jo tinc un centre de floristeria, per exemple, doncs els robots detecten el verd d'aquestes tonalitats i quan hi ha persones que estan mirant contingut sobre això, plantes, enjardinament, ensenyarà també el meu contingut. ¿Vale? O sigui, ajuda a arribar a més gent que no me segueixi. Vinga. Com fer venda a les xarxes socials? Farem el camí invers del que havíeu fet amb l'Anna. ¿Vale? Partim de la botiga aparador d'Instagram, de la botiga de Facebook, per arribar a la nostra botiga, al nostre propi e-commerce o market. Facebook. El Facebook Shopping és una versió simplificada del que és la nostra botiga online. Val? La podem activar des de Facebook o d'Instagram i ens deixa personalitzar-la. O sigui, com afegir la nostra imatge, fer col·leccions, no? Fer diferents agrupacions. Ens deixarà, un cop activada la botiga, etiquetar productes a les publicacions. Això no ho veieu, ara quan us compartia la pantalla de diferents perfils d'Instagram, no veieu les seves botigues d'Instagram, la seva botiga aparador, perquè amb la versió ordinador, que és la que tinc ara, tinc un portàtil, no es veu, ¿vale? Aquesta opció, sinó només es veu en la versió mòbil. És a dir, si entreu en aquests perfils que us anava recomanant, Coroto BCN, Ingrid Ventura, ¿vale? Inala, veureu que tenen botiga. ¿Vale? Tot i que ara, aquí, no sortia, perquè és la versió ordinador, i en aquesta no s'està. Les botigues són una eina gratuïta, ¿vale? No hi ha comissions ni a vosaltres ni als que compren.
característiques de la botiga de Facebook. L'usuari pot veure el vostre producte, pot accedir a la fitxa, val? Que li donarà més informació respecte a aquesta. Si apreta els call to action, no? Els botons que hi ha a cadascuna de les fitxes de producte, pot anar directament a la pestanya d'aquest producte a la vostra botiga online per poder fer el pagament. Val? Si no teniu botiga online i només teniu aquest aparador, però que no sol materialitzar la venda, no? Pròpiament, la transacció pot acabar amb un missatge final de WhatsApp, per exemple. M'interessa comprar aquest producte, no? I que per altres vies doncs, ho resoleu, no? O acabeu resolent. Actualment, tot i que estan integrats els pagaments i hi ha com diferents monedes per expressar el preu i això, no hi ha manera d'integrar el pagament directament a Facebook, val? O sigui, com vendre pròpiament al Facebook, sinó que sempre anem a parar a un lloc extern. Val? Actualment només són comptes dels Estats Units les que estan integrades a la plataforma. Val? Dic actualment, ara mateix, val? Perquè tot això canvia d'un dia per l'altre, no? Doncs potser hi ha un moment en què sí que estan integrades, però de moment. Funcionalitats. Ens permet seleccionar, personalitzar el nostre inventari de productes. Ens permet fer agrupacions i fer col·leccions. Ens permet rebre missatges. Ara, això que us deia, de dir, mira, he vist aquest producte que tens posat a la teva botiga de Facebook. M'interessaria saber alguna cosa més. I el que és molt important, i recuperant una mica el que parlàvem al principi de segmentació, perquè m'ensenya estadístiques, val? De quins productes s'estan mirant més, no? Quins generen més moviment. Per tant, m'ajuda una mica a pensar aquells continguts que puc treballar. Mira, si jo veig que de tota la gamma que tinc, doncs les samarretes no em generen interacció, però els abrics sí, doncs potser ara començaré a parlar més d'abrics, no? O al revés, o he de reforçar això perquè hi ha aquest producte que no em genera gaire demanda. Detalls de l'activació del servei. Aquí tinc algunes captures, però el que faré serà ensenyar-vos-ho en viu, val? Una mica el que us deia abans. Anem aquí. Val? Tot això es gestiona des del meta, val? O sigui, de l'apartat business de Facebook. Aquí us estic ensenyant una pàgina que tinc random, val? No, poc treballada, però que em serveix per fer aquestes demos. Seria business.facebook.com, val? Però si entreu amb el vostre usuari, per exemple aquest meu, ja podeu accedir. business.facebook.com. Val, estan aquí. Heu d'anar aquí, comercio. Val? Em surt en castellà, tot i la configuració en català, de vegades surt en anglès, això és una cosa que va a l'atzar. Vale? Mireu, quan entro a comercio, accedeixo aquí, val? En aquest apartat. I ara mateix doncs no hi ha res, no hi ha res activat. Vale? Hauria de fer aquest agregar cuenta. I a partir d'aquí, això és el mateix de la captura que teniu a la presentació, val? A les diapositives, t'ensenya a com començar a fer la venda a Facebook, a Instagram o a tots dos, si els tenim vinculats. Bé? Què té de bo? De com és el pagament, que no hi ha tarifes, que l'administració és senzilla. Val? Realment és intuïtiu. Siguiente. Val? Em diu quins són els canals de venda. Aquí hi ha aquesta pàgina i aquest compte, o els puc canviar i posar algun altre. En tinc més per aquí, no? De dir, mira, dels que tens, de quin vols, no? Quins són els canals de venda que vols fer servir. Vale? I després comença amb l'agregació de productes. Ara em vaig de nou als apunts, vale? Perquè pugueu veure aquesta part. I aquí, d'acord? Vale? Aquestes són les captures que us deia. Trieu aquesta primera part, val? Triar el mètode de pagament. Si voleu que el pagament finalitzi en un altre lloc web,
que es quedi aquí o que finalitzi amb un missatge. Si dius, mira, no tinc ara mateix lloc on fer el pagament, però a mi si em envien un WhatsApp, jo al final amb el WhatsApp vaig arreglar, no? I em funciona per aquí. Elements a tenir en compte. Un mètode de pagament, un compte de correu i un catàleg, que normalment és el que proveeix Instagram. Un cop entreu tota aquesta informació, la botiga s'envia a revisió. O sigui, hi ha un temps en què està inactiva perquè és que Facebook està fent com aquesta revisió. Un cop la botiga ja està revisada, ja començo a tenir això, aquest catàleg, on puc començar a afegir articles. A l'hora de pujar els articles, tinc diferents maneres de fer-ho. Com puc fer-ho? Primer, puc fer una càrrega manual, que és una càrrega d'un en un. O sigui, com les fitxes de producte que puc fer a un e-commerce. No? Si heu parlat amb l'Albert, potser de PrestaShop o de WooCommerce, no? De diferents aplicatius per fer botigues online, doncs són les fitxes aquestes de producte. Jo genero una fitxa i configuro els camps. La fotografia, en el cas de Facebook i Instagram, és quadrada el format. Vale? L'heu de tenir present per tenir-la ja retallada, perquè si no té aquesta resolució no es veurà bé. Nom del producte, descripció, preu i moneda, en què s'expressa aquest preu. Aquesta és la càrrega manual, com una per una. Vàlida per quan començo a fer proves, per quan tinc poc estocatge, poc producte. Si no és el cas, no? Si tinc força producte, doncs he de fer la càrrega en massa. Per fer càrrega en massa, que es puja tot un paquet de productes, tinc tres possibilitats. Primer, manualment. Faig un full de càlcul, Excel, em pot servir perfectament. Faig aquest full de càlcul amb diferents columnes que tenen els mateixos camps que tinc a la càrrega manual. Vale? Nom, descripció, preu, moneda, tot igual. Vale? Hi ha molts tutorials de com fer-ho i que et proporciona ja aquests fulls fets. Guardem aquest full en les següents extensions, TCV, XML, i el pugem. Hi ha un lloc, aquí en el posava, agregar diversos artículos, vale? Aquesta primera opció, i pujo aquest full. Vale? Una altra manera de fer-ho, amb una llista de dades. Vale? És un llistat que tinc productes que poden tenir certes variacions. No? Per exemple, tinc aquesta samarreta i la tinc en 5 colors diferents. Doncs és una bona manera amb la llista de dades perquè em conserva aquestes relacions. El que fas al sistema és que li dones una URL on estan posant aquests productes. Val? I les modificacions que fem en aquell altre lloc s'acaben actualitzant a la meva botiga. Una versió de la que potser l'Albert us ha parlat o no és Google Sheets. Val? Quan actualitzo el full de Google, se m'actualitza la meva botiga per Facebook. L'altra opció és emprant un píxel. El píxel és una solució molt enginyosa, una tecnologia molt enginyosa que té Facebook, que el que fa és que va analitzant com és el comportament de la gent, quins productes veu, què li genera interès. No? És una manera de crear publicacions dinàmiques. Si una persona ha vist aquest producte, jo sé que li genera interès, o si l'ha comprat, no? Fins i tot, i per tant li ofereixo més informació d'aquest. Això m'ajuda a fer publicacions en temps real, que jo us faig a l'e-commerce, que s'acaben actualitzant a la meva botiga aparador. Bé. Perquè és interessant, per quan l'actualització, la revisió de l'estocatge és una cosa freqüent. No? Doncs per no estar com activant diferents espais o ajustant diferents espais, doncs el que actualitza un lloc se'm il·lustra a l'altre. Pel que fa a l'Instagram, com us deia, des de l'administrador de Facebook,
des del business.facebook, puc crear la botiga que em servirà per tots dos llocs. Vale? I, per tant, aquesta introducció de productes ja estarà ajustada a totes dues plataformes. Si tinc els comptes vinculats i es tracta d'una pàgina a Facebook i un perfil configurat com a empresa a l'Instagram. Vale? I ja se'n farà. La crida d'acció que puc incorporar a Instagram quan tinc activada la botiga, val? Quan he fet aquest pas previ, és aquest call to action que és toca per veure el producte. Són aquelles publicacions que, si mireu algun d'aquests perfils que us suggeria o algun altre que tingueu identificat, es veu a la part superior dreta de les publicacions una bossa, val? Que és de comprar. Quan jo apreto a sobre d'aquella imatge, val? Em apareix un enllaç, no? Que diu toca per veure el producte. Que és això. Apreteu aquí i aneu a parar pròpiament a la botiga, val? A la fitxa d'aquell producte. És una solució molt interessant perquè, si bé les fitxes de producte, les fotos són descriptives, no? Són fotos de catàleg, que veig la peça, puc tenir les mides, fins i tot, no? I informació d'utilitat per la persona compradora, però potser de vegades no és molt visual, no? Doncs d'aquesta manera puc posar una fotografia treballada, imaginem aquelles que ens ensenyava Dinala, no? Diferents tasses, totes apilonades. Però jo li poso aquest col de toca per veure el producte i parlo de la tassa que està dalt de tot. I aquesta és la que tu vas a parar i vas a la seva fitxa. Què cal tenir per activar les botigues a parador a Instagram? Perfil d'empresa, a Instagram i a Facebook. Tenir botiga online, tenir un lloc on pugui fer aquesta venda. No? I tenir una mínima activitat al perfil. És a dir, per perfils nous, no? Ara m'obro el perfil i habilito la botiga, no em deixarà fer, necessitaré tenir una mínima activitat. Per tenir la botiga aparador a Instagram, prèviament hauré d'haver pujat els productes via catàleg de Facebook, val? I després vaig fent la configuració paulatinament. Val? Doncs crear un nou catàleg, dir exactament aquest catàleg a què es correspon, val? I amb això ja vas configurar la meva botiga. Fins aquí hi ha algun dubte? Algú que s'hagi trobat... Ai, tinc persones que no... A veure... Mira, que hi ha persones que no estaven acceptades per parlar perquè no us havia vist connectar-vos. Vale. Ara us estic donant permisos perquè tots i totes pugueu parlar, eh? Crec que ja ho veig tot. Ah, una matxacada. Endavant. Ui. Ja està. Vale. Ha baixat la mà. No sé qui era, però ha baixat la mà. Aquests que us coneixi, ara és... Vale. És que no podíeu parlar tots i totes. Vale? Alguns no teníeu permisos, ara sí. La podeu escoltar. Vale. Vale, amb això, el que, mentre es van activant cosetes per aquí, el que es volia dir que el que és vendre l'aplicatiu de com configurar l'e-commerce, no? com configurar la botiga online, és senzill perquè la ideació, el desenvolupament de l'eina per part de Facebook és intuïtiu. Hi ha milers de tutorials que podeu fer servir per activar aquests serveis de venda, però sense una estratègia darrere de creació d'una comunitat al voltant del negoci, aquesta gran eina que és la botiga aparador a les xarxes socials no té sentit, val? Perquè el que necessito és que aquelles persones rebin un contingut, val? Rebin una informació que per ells sigui útil i que faci que decideixin comprar-me a mi persona, val? I no buscar el meu producte a altres llocs i comprar el lloc on surti més barat, val? O un producte similar de les mateixes característiques. Val? Necessito fer aquest pas
d'alineació de valors, val? Perquè la gent vulgui comprar-me. I amb això, com us deia, si voleu fer algun esment el podeu fer, qualsevol observació. Amb això vull ensenyar-vos un altre exemple d'una noia, d'una emprenedora, val? També m'agrada molt com va creant aquesta comunitat al voltant del negoci. Si mireu també Elisette Sardín des de mòbil, veureu que té botiga. Val? Però mireu el feed, val? I el que fa ella. El tipus de fotografia és important, el que us deia, com parla del producte, val? Com va encaixant, per motivar aquest canvi en la mentalitat de les persones que compren. De dir, no, compra aquests banyadors que t'estic dient perquè tenen aquesta qualitat, aquesta altra. I de tant en tant, personalitzar, parlar d'ella, ensenyar-te, val? On vaig, on t'estic, mira aquí, estic al rec, val? Això és el que tinc, apropar la gent a un negoci que ha de ser personal, no? Que ha de ser molt de vincles entre persones. Mireu, fins arriba la personalització. Al final, per parlar, escolteu, a vegades carrega perquè el que m'interessa és el text. És a dir, mira, darrere d'aquesta marca estic jo, que soc mare, no? Ho podem entendre, soc mare, que el fet de ser mare em va motivar a emprendre en aquest sentit, a veure que la pell és una cosa a protegir, a buscar aquesta alineació de les persones que me segueixen amb els objectius de la meva marca, de la meva empresa. Ui, que no se'm carreguen els comentaris. Pensar en fer publicacions d'aquestes que busquin el vincle emocional, no? Com acabo creant comunitat, és capaç. No sé per què no se'm carrega. Bueno, espero que m'esteu seguint bé. Si és un problema de cobertura puntual. Bueno, no se'm carrega. Al final, la botiga de Facebook sí que la podem veure via ordinador, les d'Instagram no. Les botigues de Facebook tenen aquesta aparença. Si mireu, Inal és el mateix perfil que us ensenyava abans d'Instagram. I ara també té botiga al Facebook, en què ens ensenya aquests productes. Mira, aquí tinc el classificador, és a dir, mira, quins productes m'interessen, amb oferta. Aquestes són les divisions que té fetes, és a dir, mira, tés infusiones, cafès, que és el producte que tenen a granel, i una de les seves marques, de les marques amb les que treballa, li dona cert protagonisme. Val? Si detecteu que hi ha alguna d'aquestes marques o sou distribuïdors d'aquesta en concret i li voleu donar protagonisme, està bé, perquè hi haurà gent que us arribarà perquè busca en concret aquesta marca. Com veieu, les fotos són quadrades. Em puc posar diferents fotos i quan li apreto aquí vaig a parar, espero que estigui ben fet l'enllaç, però vaig a parar pròpiament al seu e-commerce, a la mateixa fitxa de producte. Perquè l'experiència sigui bona, pel que fa a la persona que ja està accedint, els enllaços han d'estar ben fets. És a dir, que realment quan jo apreto a veure aquest producte a la web, vagi a la fitxa de producte, com és aquest cas, no? Un lloc on està tot més ben explicat respecte a les característiques d'aquest producte, i que no em porti un altre cop a un cercador per tornar a buscar el producte. No? Aquestes possibles disfuncions, no? O dir que no vaig al lloc equivocat, al lloc que toca, afecta molt negativament l'experiència de l'usuari. Si ha de tornar a buscar el lloc, pot ser que se'm treguin les ganes de comprar. Però si els vincles estan ben fets, això funciona molt bé. El que us comentava abans del píxel, del píxel de Facebook, que parlàvem que l'instal·lo correctament,
el píxel em proporciona molta informació i m'ajuda a que la publicitat que puc fer posteriorment, val? Si penso en fer ads via les xarxes socials, sigui absolutament enfocada al comportament que han tingut aquestes persones a les meves xarxes socials. És a dir, jo puc crear per mitjà del píxel un xivato, no? Diguem, una notificació que faci que quan una persona ha entrat a inhala.net/productesinfusion, li surti publicitat a les xarxes socials, li surti publicitat que li ensenyi altres infusions que tinc. Vale? O sigui, puc realment impactar en allò que li genera interès. Vale? O sigui, a la categoria de producte en concret que tinc. O sigui, fila tan prim la tecnologia dels píxels al Facebook que em pot ajudar a acabar impactant en aquest sentit. Vale? Té sentit, no sé si és el cas d'algú de vosaltres, però té sentit tenir botiga si no tinc un e-commerce, val? Tot i que després d'aquestes formacions que estem fent, crec que més o menys ja m'aniré impulsant. Pot tenir sentit acabar en aquell missatge d'enviar mensatge si el que vull és aconseguir visualitzacions. Per exemple, puc tenir una immobiliària i ensenyar aquí fotografies d'aquells pisos, no? D'aquella propietat que vull vendre. Per què? Perquè aconseguirem que més persones vegin que tinc això i incrementar la xarxa de contactes. Val? Tot i que pot ser un aparador, no? Com ho diu la paraula, pot ser un lloc on ensenyar que tinc, val? Tot i que pròpiament la venda es faci en un altre àmbit. Val? Això també em pot ajudar. O fins i tot si els porto a un e-commerce. Val? Jo crec que aquest és el cas d'aquesta noia que us deia que aquest shop online va a un marketplace. Val? Concret, Etsy. Marketplace específic, no? Un marketplace que està centrat en el fet artesà, no? I no és un marketplace qualsevol, doncs és la seva shopping va vinculada aquí. O sigui, quan jo accedeixo a l'aparador, acabo en aquest espai. Vale? També ho puc plantejar d'aquesta manera. Els marketplaces em donaran posicionament, no? M'ajudaran a tenir més visibilitat respecte als productes, però sí que és veritat que aquí he de calcular els marges, no? És a dir, ja Facebook i Instagram no et cobren comissions, però aquí sí que tinc aquestes comissions. Algun dubte? Alguna cosa que voleu que en parlem? Si ja heu fet, ja teniu activada botiga, si realment és un lloc d'entrada, si teniu monitoritzat això, com està sent el funcionament? Vull que parleu una miqueta vosaltres. Així que fec aigua. Ningú? Sento un micro però ningú parla. Vale. Bueno, només dir que si voleu, jo espero que arrel d'aquesta sessió, si no ho heu fet encara, pugueu activar aquests serveis de shopping de les xarxes socials. Val? Més que res, perquè com que ens tornarem a veure d'aquí unes setmanes, doncs pugueu tenir algun feedback de funcionament, de com està funcionant això, de si realment estic generant tràfic cap a la meva plataforma, cap al meu e-commerce. Però el que m'interessa més és tota aquella primera part que explicàvem, o sigui, de com fem encaixar o de la presència del nostre negoci de xarxes.
Com us deia abans, l'optimització no és, no m'importa tant perquè és una cosa més automatitzada, però sí que fer marca, tot el tema de branding, és una cosa que hem de treballar dia a dia. Què va bé a l'hora de pensar continguts, com us deia? Organitzar-ho, intentar fer un calendari de dir, mira, de quins continguts puc parlar, quins són els ritmes del meu negoci i com puc crear contingut encaixat a l'època de l'any, per exemple, com puc ajustar com aquest calendari i em puc anar una mica planificant, preparant el material que fornirà això, o sigui, tant fotografies com textos. Val? Intentar fer com aquesta planificació, que pot ser bolígraf i llapis, eh? Pot ser començar a dir, mira, de setembre, o ara hi ha octubre, d'octubre a l'agost, com va l'any? On estan els festius? Quines són les èpoques especialment rellevants per la meva activitat? Com us deia abans, si treballo el cabell, doncs ja he de començar a parlar de la caiguda del cabell i de coses que em poden ajudar. Si faig servei de coach o així, doncs em posaré al gener de manera més intensa perquè la gent té com aquests objectius, no?, de començar bé l'any. O sigui, estructurar-me les publicacions i el seguit de continguts que puc fer m'ajudarà a no quedar-me aturat o aturat. Perquè una de les coses que més ens està perjudicant a les xarxes socials d'empresa és la inactivitat. I si hi ha dues coses que ens afecten. La inactivitat és una que és grossa, és a dir, si publiquem i de cop hi ha un temps que per feina, no?, perquè tenim feina presencialment, perquè estem fent producció, ens oblidem de les xarxes, quan tornem a activar-nos no ens ensenyen, val? No ensenya el que estem fent. Això és un problema. L'altre, que cada cop més els algoritmes a les xarxes ens porten a crear en diferents formats, en diferents canals. Ens porten a crear reels, a crear stories, no? Estats actius i històries efímeres i també vídeos. Val? Són coses que ens porten. Ens hem d'estructurar una miqueta quins continguts podem fer i quins són els millors canals per difondre cadascun d'aquests continguts. Fins i tot, i aquí també us deixo coses per anar pensant, quan estem de vacances. Val? Si feu vacances o no, o si tanqueu alguns dies, està bé deixar preparat com serà la publicació en aquest temps. Ai. Vale, hi ha una pregunta. Què diu? I quantes publicacions hem de fer per setmana? Val? Depèn. Depèn del canal, diguem. Històries, cada dia, si podeu. O sigui, poder fer històries cada dia és perfecte per mantenir aquella activitat. Buscant excusa, això que deia, doncs ara faig una història que és realment pròpia d'una cosa que estic fent en el meu negoci, però ara faig una història compartint un vídeo que ha fet el portal de turisme del meu municipi on hi ha m'imagino, una imatge aèria preciosa del meu poble, ho comparteixo les meves històries, no és només compartir contingut propi, també pot ser compartir contingut d'altres, o segueixo un agent del País Basc que fa una cosa d'artesania superxula i han fet això, i dic, ui, això encaixa amb mi, comparteixo també, ¿vale? O sigui, puc compartir tot això també. Històries cada dia, post ben triats, o sigui, publicacions ben fetes, i potser en puc fer 2-3 la setmana, és que depèn una mica del ritme de cadascú, i els reels, un per setmana estaria bé, cada 10 dies, ¿vale? I intentar una mica moure aquest contingut. ¿Vale? Sí, la sessió està gravada i la compartirem. ¿Vale? Ara ja deixo que la Olga us podrà respondre amb això. I hi havia una matxacada, no sé si era la mateixa, de la Marina. Vale. Diu la Laia, hem vist molts exemples de diferents ventes de producte. Diu, què passa quan el que vens és un servei? Vale. Pel que fa a la venda de serveis... Maria, ets tu? Ara. Pel que fa a la venda d'un servei,
també el màrqueting de continguts ens ajuda. Ara no sé si ho he deixat prou clar, però mira, aprofito aquesta pregunta per repetir-ho. El màrqueting de continguts vinculat a un servei parla d'una part del procés d'ideació d'aquest producte, d'aquest servei. Per exemple, tinc un centre de ioga i fem un servei de tallers d'aromateràpia. No sé, m'ho imagino. Per què puc crear això? Doncs l'aromateràpia està demostrat que és una cosa que ens ajuda a l'equilibri del cos, la ment, na. O sigui, parlar del per què, de com hem arribat a desenvolupar aquest servei. És a dir, hem vist que hi ha una necessitat de fer això i per quin motiu. No l'has estat responent, gràcies. Puc també, per mitjà del màrqueting de continguts, parlar del per què vaig arribar a desenvolupar aquest servei. Com us deia, a la part de shopping, a la part aparador, també puc informar d'aquest servei, potser en aquest cas doncs, sense indicar el preu. Tinc aquesta opció de no mostrar preu o posar un des de X. Servei de coaching o servei de dietista o el que sigui. Es tracta d'un servei personalitzat, amb aquestes sessions presencials, amb aquest d'allò, farem un pla mida, o sigui, parla de les característiques del servei. I el fet de parlar del preu ja el parlaré en privat. O sigui, jo tinc una orientació, però ja buscaré altres vies. O sigui que l'aparador aquest m'ajudarà com per dir, mira, fem això i això. No? Tenim activats aquests serveis. ¿Vale? I les imatges que han d'acompanyar aquesta fitxa de producte, ¿vale?, que en aquest cas serà fitxa de servei, poden ser més suggerents. O sigui, no, aquí no faré fitxes tan detall o tan descriptives, però sí que poden ser suggerents. Si estic parlant de massatges o estic parlant d'altres coses, doncs una mica una fitxa, que una foto que ho il·lustri. És important que les fotos siguin pròpies. Jo sé que amb això el Canva, no?, i altres serveis poden ser molt encisadors, no? Ens poden com entrar molt bé pels ulls, perquè realment tens allà un lloc que et proporciona molta informació que pots fer servir en finalitats comercials, no?, lliure de drets. Però les imatges d'arxiu van en contra una mica d'això que us dic, de personalitzar i de parlar de veritat. O sigui, puc fer servir imatges d'arxiu, per suposat, sempre i quan respecti els drets d'ús, siguin lliures de drets, o siguin això, via Canva, no?, que puc fer servir també. Però les imatges pròpies, les fotografies que podeu treure vosaltres mateixos i mateixes, ens ajudaran a connectar amb la gent. ¿Vale? Així que us animo com a anar provant diferents enfocaments, diferents punts de llum, a contractar fins i tot, si us cal, un shooting, no?, una persona que us faci tot un seguit de fotografies i després les aneu guardant, perquè realment això ajudarà a connectar més que no pas fotografies perfectes i precioses de banc d'imatges. Vale? Volem realitat, volem veritat, perquè al final som representants de comerç de proximitat. I en contra del que pugui semblar, per com van les coses, soc molt defensora de la imperfecció i crec que ser imperfecta ven. O sigui, si jo veig una publicació d'aquesta noia de la sabateria que ha posat un enllaç al peu de foto del post i no és clicable, per què el poses aquí si no és clicable? Doncs a mi m'ensenya que realment darrere d'aquesta publicació hi ha ella, o sigui, ho fa ella mateixa, no té una agència de màrqueting al darrere i la imperfecció connecta amb la gent. Així que feu coses, tireu endavant, que la imperfecció ens ajuda a connectar amb la gent i està bé que aquests vincles de tipus de fidelització, no?, emocional és important, ¿vale?, que podeu anar fent accions. No us quedeu aturats o aturades i no feu les coses per por, no?, de dir, ai, a veure si no estarem fent bé l'estratègia, si no deixeu que flueixi i segur que ho fareu super. Algun dubte més? A veure, aquest, preguntes i respostes que tinc per aquí. Em sap greu, Alba, respecte a quantes publicacions faig per setmana, perquè no és una mètrica exacta. No és una cosa que pugui com resoldre. Mira, poso aquí que ja l'he respost.
I aquesta també. No és una mètrica exacta, però sí que seria una mica això. Història sempre, el feed setmanalment estaria bé i Reels ens hem d'atrevir. No cal fer Reels en ball, eh? No cal que ens posem a tots aquí com els TikToks també a fer ball i tal. Podem fer Reels aprofitant les plantilles que surten, plantilles que ens suggereixen, per parlar de coses que tenen a veure amb el dia a dia del negoci. Per exemple, un contingut que podeu fer ja i que us ajudarà a posar en valor seria un dia a la meva botiga. Faig un vídeo de 2 segons de com aixeco la persiana, un altre vídeo de com rento els vidres, un altre de com preparo l'aparador, vaig fent vídeos curtets, petites peces, i genero aquest reel. Estic venent? No. Estic posant-me en valor. Estic posant en valor la feina que no es veu o la que hi ha més enllà del producte, pròpiament, que tu pots comprar. Pot ser una idea també de reel. Sí, exacte, diu l'Alba, diu contingut real, exactament, o sigui, veritat, que tot i que tingueu la part física i la part digital del negoci, no, aquests han de ser coherents. Jo no puc vendre una cosa a les xarxes que no és real respecte al que trobaràs a la botiga, no? O respecte al que trobaràs al meu taller, si no tinc un punt de venda físic. He de vendre veritat, perquè amb aquest context digital el risc reputacional, no, és gran. O sigui, tu em dius que té aquestes característiques el teu producte, però jo el compro i veig que no, no? que és d'una altra manera, el risc pot ser important. Així que sí. Hem de dir la veritat, hem d'anar cap davant amb orgull, no? I creient en les coses que fem i en la manera en què ho fem. I si ho vivim d'una manera més natural, no? Sense imposar-ho gaire, segur que tindreu un encaix exitós a les xarxes socials. No sé si hi ha alguna qüestió més. Estem amb els últims minuts, quan ja són les 12. Però si hi ha alguna qüestió més o deixem pel proper dia, que continuarem una mica aprofundint respecte a l'estratègia. I si us sembla, aturo la gravació. Gràcies, per això.